La secció de l'excusat. No te la pongas, no en la barbilla. Ni se me ocurra, Estem així en l'entrevista de l'excusat en este 18è programa, que mira que abans no ho he dit al començament del programa, que estem en el 18è programa de la segona temporada. Si és que se m'ho va el cap. I estem així en l'entrevista i mireu a quina parella me posem endut avui a l'excusat. Són ni més ni menys que Jorge i Alexis, també coneguts com Jajajers. Què pa? Benvinguts, Alexis, benvinguts, Jorge. Bien hallados. Bien hallados. Bien hallados y bien trovados. Pues... Yo soy Jorge. Ell és Andy i jo Jorge. soc Lucas. ¿Tú quién eres? No, tu Lucas i jo Andy. Mira, sí, és que... Millor que després se canviaven els rols. A veure si ho endevinen. Alexis i Jorge. No! És al revés. Ho he dit mal? Jorge. I Alexis. Exacte. El que passa és que vosaltres també teniu un nom de... un nom artístic així de reggaetoneros? Ah, sí. Sí. El Chumi i el Chucky. Chumi Chucky. Ahí sí que no sabem exactament qui és qui, perquè sempre ens liem. El Chumi i el Qui Chucky. és Chumi, qui és Chucky, però Chumi, uns dels dos. Vale, però bueno, això són uns dels tants alter egos que en teniu, perquè així teniu els Jajajers, per als que no els conegueu, ells són una parella còmica. Perquè I d'amics, una parella còmica i d'amics. i d'amics, claro, és que no n'hi ha comèdia sense amistat. Podríem dir, no? Són quasi un matrimoni. Quasi. Hem vingut igualets, és que mos sincronitzem Sí. Està sincronitzat en el suéter sense ahí de palabrar punto. ni res. És que són meravellosos. Molt bé, doncs ells són Jorge i Alexis, són de Jajajers. Què passa? Això què vol dir? Què és això de Jajajers? Creadors de contingut. Són creadors de contingut audiovisual. Audiovisual. Perquè- Només sí. volia... No, Alexis, contesta tu. Volies provar. Som creadors audiovisuals, sí, especialitzats en humor. Fem sketchos i fem el pallasso constantment, sí. Des de la universitat, que es varen juntar ahir als 18 anys, ja varen veure que n'hi havia ahir... Sí, la primera pràctica que vam fer a la universitat, vam estudiar ahir al CEU Sant Pablo. No faig publicitat. En el teu Sant Pablo. No, se van portar I bé. les primeres pràctiques que vam fer ja ens va tocar junts, Sí, Vam estar efectivament. ahí editant ja, però és que ja ens vam sentar... El destino es va unir, Mos va unir. Dios Jo los estava cria veient. i... Jo vaig veure un tio amb el cap molt gran i vas dir, si té el cap tan gran tindrà Era difícil no veure'l, veritat? Era difícil no veure'l. Només faig que veure un tio en el cap molt gran. Dins d'eixe cogombre de cap Hay que juntar-se amb la cabrà gent, bona monyera. amb la gent amb bon cap. Però tu volies saber per què mos diguem jajajers. Bueno, claro, és el nom que heu escollit, no? Sí. Pel vostre setxell, de dir jajajers. Sí. I vosaltres teniu, no? Dins de tot el que són totes les xarxes socials en les que esteu, perquè esteu en YouTube, esteu en Facebook, també teniu un canal de Twitter, TikTok, que ara això és esteu en el TikTok més, també? això és el més ara mateix. Això ja és un lloc molt escabrós, perquè és la... Però és la bomba, És el bressol de l'odi. Vull dir, ahir és on la Nosaltres- gent va en la navaixeta, saps? No, Ahí a és rajar a tot el on món. més reboten els vídeos. Sí. És on més Per viral se descomptat. fan els vídeos. Per És la descomptat. plataforma on més ràpid se Exacte. pot fer un vídeo viral. Per a M'ho viralitzar. explicaren l'altre dia. Sí, Però absolutament. jo tenia en el cap que TikTok era encara vídeos musicals, Què va? No. de ballets. Què va? no, N'hi ha no. divulgació científica, de tot. Hi ha política... de tot. I a més ara ja es poden pujar vídeos no sols d'1 minut, ja són hasta 10 minuts. No, això va cap amunt. N'hi ha que estar en TikTok perquè això va cap amunt. Sí. Prenem nota. Sí. Sí, a nosaltres igual encara Una hora- mos para una- un poc lluny. el programa no però, mos bueno, para. però és interessant que ho digueu vosaltres, perquè vosaltres començareu en YouTube. Va ser la vostra primera plataforma... Sí, YouTube, Facebook. Sobretot sí? Facebook. Sí, perquè això vos anava a dir, perquè jo quan vos he trobat en Facebook dic, hòstia, Ahí tenim més seguidors. puta, Sí. 47.000 seguidors en Facebook. Sí, I el tenim completament abandonat, perdó. Sí. Però com tot el món, vull dir, això és estar a l'avantguàrdia també, val? Ara el Facebook està totalment abandonat i ja el Facebook no li fa cas a ningú, però, clar, jo he flipat, perquè a més, i la descripció que teniu ahí és sketches, risión. No somos influencers ni youtubers, somos jajajers. Y a més diu, y ahora también en la radio.
que això m'ha cridat molt l'atenció. Sí que l'hem deixat ahí, sí. Està desfasat, no? Perquè jo això no ho sabia. I actualitzar-ho. I la foto que n'hi ha també de papitos, això ja papitos. varen deixar de fer. Això és promoció, tenim en Però sí. el capçal, no? Sí. És d'una Una sèrie sèrie, que tenim en YouTube que es diu Papitos. Una websèrie, sí. I lo de la ràdio, vam estar l'any passat treballant en la ràdio. I això ha quedat. Però ara ja no. Ara ja no estem Això he vist, que heu estat ahí en la ràdio, que era en el dia d'Apunt, era? Ara es diu el punt... Es diu així, Notícies, no, quan vàrem estar nosaltres era el dia a punt. Bueno, el dia a punt, és de veres. El dia a punt. El dia a punt. Ara és notícies del matí. Notícies del matí. Ara és més serio, ara és més serio. Però, y claro, yo lo que he visto es que ahí estàveu des de finals de 2020, Sí. més o menys, hasta l'estiu de 2021. Correcte. Vareu fer Sí. una temporadeta Una en la temporada. ràdio. Tots els dies, un sketch en valencià. Tots els dies. Menys els dissabtes i els diumenges. Varen fer pues, 200 sketchos o alguna cosa així. Sí. Claro, un sketch en ràdio, a més. Sí, vull dir sí, que sí, era... sí. És que és de ràdio. Sí, és que és de ràdio. Que portava la seva feina a Sí. nivell de guió, però després havien de gravar-lo, editar-lo. No, però va ser una experiència meravellosa. A mi, jo crec que a Jorge també ens encanta la ràdio. Varen començar, el primer que varen Que fer nosaltres, el primer que vam fer va ser en la universitat va ser ràdio, en una ràdio local, en Ràdio Rabosa, en Almàssera. I Ràdio Rabosa. Sí, Que guapo. Ràdio Rabosa, sí. I després en Ràdio Manises i fèiem un programa paregut a lo que feu vosaltres, d'una horeta, intentant pues, fer diferents seccions i era superdivertit, ens encantava, sí. Clar, en aquella època no existia el podcast, no? No, clar. Sí, no sé, el podcast. No Però crec que... Claro, perquè en Però van realitat fer- no fa tant, però sí que és de veres que jo crec que lo del podcast ha explotat més, igual després de la pandèmia, del confinament, Sí. no? De Sí. dir, bueno... Sí, de fet, vos estàvem veient allà darrere i ho estàvem parlant i dic, ai, què no faríem nosaltres, no? Mos dàvem enveja, però és que ja tenim massa coses. No mos dona la vida. Però és molt guai. És que vosaltres Ens agrada. ja vos heu establert en lo que és el panorama un poc, ja te dic, total audiovisual, i podem dir que sou virals, d'alguna manera. És cert que si n'hi ha molts creadors que són molt virals i que tenen ahí un fum de seguidors, però n'hi ha vídeos vostres que jo he recollit per així, que tenen com... Al YouTube, el més vist que teniu, Sí. 82.900 visualitzacions. Sí. Vale? Anglicismo, sí, amazing. Anglicisme serà. Correcte, Sí. d'anglicismes. I després, als Reels d'Instagram, teniu el que més que he vist, 388.000 visualitzacions, que és mogolló. Vull dir, és un fum de visualitzacions, És molt, sí. I en Facebook tenim alguns... Bueno, tenim prou vídeos de més d'1 milió de visualitzacions. N'hi ha uno amb 5. Me voy a correr. Vam fer uno que és dels pocs. Hem fet algun, però dels pocs que hem fet així de sexe i se va arribar als... que has dit tu, no? 5 milions. Sí, és cert que nosaltres som virals. Alguns dels nostres vídeos s'han fet virals, però és cert que no aconseguim, que és el que ens falta, que sempre siguen virals, no? Hi ha com certa irregularitat. L'algoritme. L'algoritme és molt fotut. Això vos No acabem d'entendre-ho. ningú que ho entenga. Claro, nosaltres només la pugem fórmula quan màgica. viralitzem un vídeo. Nosaltres estem a l'espera de viralitzar algun perquè hi peguem pugen un els putxo que seguidors. mos pot... A saco. I a lo millor va soles el canal durant 2 setmanes, però després, pum, Perquè és de veres, quan arribes ja a una certa xifra, això comença com a duplicar-se. Vull dir, Sí, és passes una- dels 10.000, hòstia, doncs enseguida pots guanyar 1.000, 2.000 en cas que se vos viralitzi un vídeo. Bueno, contem-nos un poc com és esta experiència també i com si això vos dona ansietat també, perquè clar, La veritat és que sí. viure Sí. un poc d'aquest feedback Sí. no, del públic que és tan aleatori com a dit Héctor, no? D'aquest algoritme és com dir, hòstia, és que... Algoritme. Algoritme, mola aquest concepte. Com un gorrí, no? Un gorrí. Algoritme. No, però tampoc ens tornem bojos. Tractem de desxifrar-ho, però al final sempre acabem fent un poc el que Ens agrada, considerem sí, fa que- moure a nosaltres. Un equilibri entre el que ens apeteix fer, però també sempre pensant en això potser li agrada a la gent, que mai saps, però un equilibri entre això. Però sí que discutim molt sobre, Sí. bueno, què passa? S'ha parat una altra vegada Instagram, què fem? Sí, i provem molt. La veritat és que des que vam començar fa 5 anys, que a més el mes que ve és el cumpleaños del Tenim l'aniversari. 5è aniversari.
hem provat moltes coses perquè sí, perquè veiem que algo funciona però després deixa de funcionar i anem sempre provant cosetes, sí. Sí que ratlla, lo de l'algoritme a mi me dona un poquet per cul, sí, perquè no ho entenc. Realment no ho entenc perquè n'hi ha vídeos que la gent diu que graciós, tal, i no ho ensenya. I altres que dius, pues tampoc és... i pum! És difícil d'entendre, no? I peguen ahí una petarda... Sí. Claro, això ha de confondre molt. Clar, no és una ciència... Perquè, a més, clar, vosaltres digueu que no sou influencers? Bueno, hasta fa poc. Ara ja sou influencers. Que ho vam llevar, com va ser això que ho vam llevar? Sí, ho vam llevar en Instagram ho vam llevar perquè ja estàvem fent les primeres col·laboracions i vam dir, anem a llevar de l'avi i lo dir, influencers. A veure si no... No somos influencers. I dir, no, sí. Sí, les marques que vulgueu. Ara en Instagram teniu una frase així un poc wonderful que és la risa es la brisa que acaricia el mundo. Sí. I hòstia puta. Explica-ho. Perquè no sabíem què posar i ens posem monyes, podem ja, que també som així un poc. Això ve d'un vers que la veritat és meu. Vaig a dir-ho, no? Com va dir el poeta Jorge. És d'un poema que vam escriure per a quan Alexis es va... Casar, sí. Es va declarar. Exacte. En París, amb la seva dona. Baix de la Tour Eiffel. Sí, no volia arriscar. I li van fer un regalet als amics i li vaig escriure uns versos i no sé, vam posar això. Sí, molt guai. La veritat que mos agrada. Igual la canviem demà que igual es queda uns anys, no sé. Molt bé, pues bueno, 14.200 seguidors en Instagram, ¿vale? No està gens mal. I jo vos volia preguntar, perquè vosaltres, claro, vareu començar fa això, quasi 5 anys a fer vídeos i com heu fet aquesta transició o com feu aquest viratge entre els vídeos en castellà, vídeos en valencià, perquè clar, no és el mateix el públic al que aspireu a arribar d'una manera o una altra, però feu també vídeos tant en castellà com en valencià. Sí, nosaltres vam començar fent soles en castellà. És cert que fa ja 3 o 4 anys jo vaig fer un vídeo amb Vicent Marco, que no sé si el coneixeu, és un escripor valencià. Sí, que té uns llibres molt bons de cosetes molt gracioses. El tràiler per a presentar aquest llibre ho vaig realitzar jo i va ser també un boom, va tindre 500.000 visites. I ahir ja vaig pensar jo, és que n'hi ha un públic, no? N'hi ha un nicho, no sé com se diu en valencià, nicho? N'hi ha un hueco. Un filó. N'hi ha un filó. N'hi ha un filó. Però bueno, varen passar els anys i és cert que al començar a fer ràdio en valencià... La ràdio ja va ser el que ens vas pitjar. Varen dir, és que ens agrada fer humor en valencià, ens encanta el valencià, som valencians... Perquè no ens van dir realment, nosaltres no tenim directriu, però nosaltres, nosaltres ja portàvem temps que volíem fer aquest tipus de contingut, però per lo que siga no donàvem el pas. Per les típiques històries de, clar, és que si és valencià, hem començat en castellà, anem a tancar-nos portes, anem a reduir-nos, jo què sé, coses que tampoc verbalitzàvem, però jo crec que dius, per què no ho has fet si després ara ho estem fent, mos està anant bé, tot va de categoria, però ens costava i mai donàvem el pas. Quan vam anar a la ràdio ja sí que li vam donar solta a tota aquesta creativitat d'historietes, de fer acudits, de fer humor, de fer coses en valencià i ja conforme va acabar la ràdio, que teníem menys temps ahir quan estàvem en la ràdio per fer vídeos, vam dir... Teníem poc temps, sí. Quant temps estàveu en la ràdio? Anem a apostar ara per fer aquests guions a fer-los en vídeo. I nosaltres estem molt pagats de fer-los. Més val tard que mai, eh? Sí, clar que sí, clar que sí. Hombre, és que ara, bueno, jo crec que ja teniu, això, no?, el que deia, ja esteu establerts i jo crec que teniu el vostre punt identificador, no?, i diferenciador de dir, hòstia, és que això és codi hackers. Ah, que guai. Saps? Això és el més bonic que ens podem dir. Jo el que vist és dic, míralos. I a més és que jo que vos veig, claro, jo que soc fan. Jo soc fan de hackers. I jo vos he conegut fa res, perquè jo també en les xarxes i tot això estic des de fa res, des de fa uns mesos. I quan vaig veure vaig dir, hòstia, estos són valencians. Mira, si fan coses en valencià. I a més que, claro, n'hi ha que dir que la qualitat dels vídeos que fan aquestes dues persones és molt bona, perquè teniu, claro, ara ens han acostumat a gravar-nos ahí en el vídeo, el selfie ja està així ràpid i a córrer, però vosaltres teniu ahí un curro de preproducció.
Millor, postproducció. ens agradaria fer-ho millor, però Ens agradaria fer-ho millor, però la gent, o sigui, la sensació és que tampoc fa falta. no cal. No cal. I primem el crear contingut, perquè és que si no... És que si no, per a crear uno ens tiràvem 3 setmanes o un mes, i no podíem. Però sí, home, per fer un sketch igual mos tirem... Tu ja ho saps. Tu has vist perquè has vingut, Emili. Sí, he tingut el plaer, la sort i el privilegi de col·laborar en Jajajers. Igual mos tirem ahí per lo menos 3 hores, és fàcil. Sí, Clar. gravant i després... Gravant, després editant i tal. Però Sí. mira, sí, és... Però ho disfrutem molt. Mos agrada fer-ho així, no? I així. Molt bé, i tot aquest temps que dediqueu, vosaltres podeu dir a dies d'ara que viviu d'això? Clar, a veure, el tema és que nosaltres, a més de Jajajers, nosaltres treballem en el sector audiovisual. Jo treballo en una productora de cine, porto 11 anys, soc realitzador, he fet moltes coses de l'audiovisual. I Jorge també ell és autònom i té clients. Soc freelance, me dedico també a l'audiovisual i això és realment el que me paga. Això és el que ens dona, el que me paga les factures realment és això. Diners. Jajajers és un projecte, en un principi, per a passar-ho bé, i pensant que a la llarga podria donar... Nosaltres creiem que pot acabar donant... Nosaltres estem en el punt de que realment voldríem professionalitzar-lo. Ens encantaria, realment seria un pas... Però és molt complicat, estem en aquest punt de, clar, és que tampoc podem dedicar-li més hores sense llevar-li hores a la nostra vida i a la nostra família i tal. Ahí estem intentant també equilibrar això. Sí que han eixit ja coses, hem estat un any en la ràdio... Claro, nosaltres... Que es varen pagar i tot molt bé, i hem fet col·laboracions, i han eixit cosetes... I ens conviden a almorzar. I ens conviden a almorzar, exacte, que això és meravellós. Però bé, de moment nosaltres continuem i ja està. Passet a passet. Fins on arribem. Molt bé, jo vos volia preguntar, perquè jo vaig veure en algunes històries vostres fa unes setmanes que vos varen entrevistar també d'Apunt en el Tap Zapping, pot ser, d'estos? Sí. Però això ha eixit o no ha eixit? Encara no. Eixirà el divendres que ve, no? No ho sé. Sí, després de Pasqua, sí. I això és la primera vegada que vos ho fan? Vull dir, perquè això és una entrevista a vosaltres com a Jajajers. La primera vegada. Perquè això és un hit també, vull dir, que vos dona també aquest reconeixement, no? De dir, escolta, que és que són els Jajajers. Sí. Clar, sí. Sí, és que, de fet, nosaltres el TikTok també el vam obrir per fer el contingut en valencià, perquè era tot un experiment. Nosaltres en Instagram ara el tenim híbrid, que fem els vídeos que fem en castellà, els que fem en valencià, i tot va ahí. I la veritat és que va bé, funciona bé. I en TikTok va passar que ens van fer, en el programa que ja no està també, Please Play, ens van demanar una secció que portava el nostre amic Vicent Marco i no res, van fer un vídeo, no va tindre molts visionats, però la xica que portava xarxes el va trossejar i dels gags que n'hi havia ahí es van anar pujant ahí en el TikTok d'Apunt i es van viralitzar 2. Però a saco. Uno de com saludem i un altre, pues van a ser una barbaritat. Sí, i la gent... I clar, a això nosaltres mos va... Perquè nosaltres ahí no teníem tito i vam dir, amigo... Claro. No, estava ahí en el olfato. Exacte, i varen veure Cabra Fotuda, que té molts seguidors en TikTok, ha pitjat... Varen veure que hi havia... Va ser tot un descobriment, perquè sí. I van dir, pues ja està. Sí, i a TikTok tenim un canal en valencià i un altre en castellà. I en cas, clar. Ahí ho hem separat. Uau. Anem ahí ja, no sabem ja. Anem provant. Pues sí, això és provant. I ens encantaria tindre, a nosaltres ens agradaria molt fer cine d'humor, comèdia. Deixo. El meu somni... Una pel·lícula, si estem molts, per fer una pel·lícula. Seria superguai, El meu somni sempre ha sigut fer un Zoolander. Que claro, es que claro, ese rollo, mire, avui en la bateria de preguntes no està la pregunta vos la vaig a fer, després vos vaig a colar una pregunteta que l'havia llevat. Soc molt fan d'això. Perquè claro, vosaltres tindreu, quins són els vostres referents d'humor, vinga. Molts, no sé. Laura Chanante... Clar, és que el primer que anàvem a dir, Laura Chanante... Però, per exemple, a mi m'agrada José Mota. Ell no... No, a mi sí, però jo sóc més d'altres humoristes. Però és de veres que va ser un referent José Mota en el seu moment, estava en la televisió nacional i pareixia que era l'únic que s'atrevia a fer l'idiota de qualsevol manera, saps? Jo no soc molt seguidor, però també m'agrada. Té vídeos molt bons. José Mota és un jefe. És un jefe. Jo soc molt de Martes i 13, continua.
año siguiente. Claro. Mira, això vos anem a preguntar. Vosaltres, jo no vos he preguntat l'edat, no cal que la digueu, però vosaltres vos considereu milenistes o boomers? Pues absolutament boomers. Considerem, encara que per Sí, la data sí. de naixement encara podríem entrar, sí? segons els que escriuen això, nosaltres Estem mos en- podríem Guai dir ahí, no? millennials. En un peu dins i un peu fora. Però són boomers, clarament. Però Jorge, són boomers. assumixo. Molt bé, doncs ara vos vaig a fer, Alexis, Jorge, Sí. la nostra bateria de preguntes de l'excusat, val? Que heu de respondre molt ràpid, sense pensar. Estupendo. Vale? Trimonis. Pues això, és molt ràpid, sense pensar. Esteu preparats? Vale, molt bé. Primera pregunta de la bateria de preguntes. Vos considereu màquines o maquinàries? Màquines. Màquines sempre. Vos sou més de dutxar-vos o de dur xancles? Jo xancles sempre. Sou més de rosquilletes o saladitos? Saladitos. Saladitos. Hòstia. La llonganissa de Pasqua tot l'any o en Pasqua Tot només? l'any. Tot l'any. I grande. Sou més de mona de Pasqua o pa nou? Pa nou. Bona de Pasqua. Mira, pa nou. ahí no. Sou més de Pasqua o Setmana Santa? Les dues Pasqua. coses. Les dues coses. Però m'agrada Setmana Santa si puc fer l'incís. Vale, M'agrada. molt bé. Sou més de jajas, de jejes o de jijis? De tot. Jaja, a mi m'agrada De jaja. jajajejes. Jaja és més graciós. Jaja. Sou més de Ben Stiller o Adam Sandler? Adam Ben Sandler. Stiller, amor. Adam Sandler. Ahí n'hi ha... No, ahí... Que m'encanta que siguin dos, perquè que, claro, n'hi ha pa Té tots. una foto d'Adam Sandler en una samarreta del València. L'altre dia la Correcte, de publicava. fa poc. cert, sí, sí. Ahí sí, està. no l'he vist. Vale, sou més de taronja o mandarina? Taronja, taronja. Sí. Mandarina. Sou més d'anar soltets o d'anar estrenyits? Soltet. Soltet, Jo vaig sí. soltet. Soltet. El sexe de bon matí o abans de dormir? Pregunta De de bon la meva matí. dona. Ah! De bon No matí. decidixes tu. Vale, Coca-Cola cero o normal? Normal. Cap. Bueno, cap, sí. Cervesa. Vale, amb gluten o sense gluten? De tot, també. Sense gluten. De tot. Vosaltres de menuts, què volíeu ser de majors? Jo volia ser... Sí, jo volia ser director de cine. Astronauta. I ara de majors, què voldríeu ser de menuts? Pues, voldria ser menut una altra vegada. Streamer. Jo voldria ser, jo voldria ser xiquet una altra vegada. Per favor. No, seria Molt bé. guai. On es vegeu d'ací 25 anys? En València, per favor. Jo vivint en el camp, retirat. Molt bé. Què vos suggereix la figura de Jesucristo? La figura de Jesucristo, pues, un referent de moltes coses. A mi me suggereix que el tio sempre està ben, I bon monyo. està quadrat Bon monyo. i està ben templat, el tio. Molt bé. Vale. Quin és el vostre polo preferit? Calipo. Calipo verd. Ai, pues jo no ho sé. Val aquesta resposta? Vale, sí, si no ho saps, no ho saps. Vale. Calipo, no, Sou no sé. més de S sonora o S sorda? Ese sorda. Ese sorda. Ese sorda, no? Tot Home, està bé o tot és una merda? Jo som molt positiu. Tot és una merda. Tot està de categoria. Tot està molt mal Què està va? tot. Home, no. Che, Jorge. Molt bé. I, Però sóc de dir això, sóc de queixar-me. última, però no menos important, qui fuma? Ningú dels dos. No, la veritat és que no. Molt bé, aplaudiment per a ell. Molt bé, gràcies, jajajers. Molt bé. Abans d'acabar l'entrevista, Sí. ara sí, voleu promocionar alguna cosa? Teniu algo que vulgueu vendre a bon preu? En Wallapop, en Vinted? Algo que vulgueu. Ara és el vostre moment de fer la vostra promoció, com per exemple el que haveu dit, que demà què? Demà què és demà, xics? A l'esquetx, un sketch molt guapet que és així l'amic, Emili. Hola. Ja ho he eixit. Quan este vídeo es Ja haurà eixit. publiqui, Aneu a veure-lo. ja el podreu En totes gaudir. les xarxes De la Pasqua, un sketch de la Pasqua. i que podeu seguir-nos en les xarxes i que fem ahí molt d'humor en valencià, més o menys un sketch cada setmana i... Sigueu-mos, si això. Si Molt bé, pues moltes gràcies, Alexis, moltes gràcies, Jorge. No A se n'aneu, vosaltres. perquè l'entrevista de l'excusat acaba així, però ara és el torn de passar a la nostra última subsecció abans d'acabar el programa. Així que moltes gràcies i fins així l'entrevista de l'excusat. Yeah!